Des de Diputació de Barcelona, des de l'any 2014, que impulsem el Pla d'Orientació en les Transicions Educatives, que s'emmarca en l'estratègia de lluita contra l'abandonament escolar prematur, perquè entenem que els ajuntaments estan cridats a jugar un paper protagonista en el desenvolupament de serveis i programes d'orientació, entenent que aquests contribueixen a que la ciutadania pugui traçar millor i tenir trajectòries vitals més exitoses. El 90% dels ajuntaments destinen recursos en l'àmbit de l'orientació educativa. Això ens sembla que evidencia un compromís local i que aquest compromís es pot transformar en un lideratge en el municipi, en l'àmbit de l'orientació, que és molt significatiu. I dic un lideratge local, un lideratge en el municipi, perquè pensem que és un lideratge que vol dir aixecar la col·laboració de la resta d'agents que intervenen i que ofereixen programes d'orientació. Una col·laboració que necessitem internament en els ajuntaments, entre serveis municipals que ofereixen orientació a la ciutadania, però també externament, sobretot i significativament amb els centres educatius, com també amb altres agents que també són referents d'orientació i que estan oferint aquest servei en altres espais i en altres tempos que no són els escolars. Pel que fa als destinataris, que em sembla que també és un tema interessant, d'aquests programes d'orientació municipals, preferentment són adolescents que estan en risc o han interromput els estudis obligatoris i les seves famílies, com també aquells joves que ja amb una edat més avançada també estan en risc o han abandonat prematurament el sistema educatiu. Encara que cada cop més, i amb una mirada d'educació al llarg de la vida, de trajectòria i de cicle vital, els ajuntaments se n'adonen que la trajectòria s'inicia des que ets infant i, per tant, quan abans comencis fent orientació i acompanyament, doncs serà més fàcil que aquest nano ho pugui desenvolupar amb més facilitat. I d'altra banda, som conscients que qualsevol persona, en qualsevol moment de la seva vida, pot necessitar orientació i acompanyament per continuar les seves transicions educatives que, de fet, ens han d'acompanyar tota la vida.